Tu que em llegeixes. Meitat tu, meitat jo. Somiem un vaixell que també tingui rodes, que també tingui ales i que sigui veloç. Perquè ens dugui al país on les pedres floreixen i les flors canten versos i els ocells fan amb perles el seu niu dintre el bosc. Ben cert que hi ha follets amb sabates de molsa que fan dol al trepig per no remoure l'aire on dormen els gegants. Ben cert que hi ha sirenes, princeses encantades, herois d'espases màgiques i sabis que treballen en projectes estranys. Meitat tu, meitat jo. Guiarem el vaixell per la mar sense onades, sota un cel sense boires, del país sense nom. Meitat tu, meitat jo. De tornada podrem explicar l'aventura, perquè tanta bellesa cal contar-la a tothom. Joana Raspall.